Parlar d'ell en passat per tots els seus amics és un drama. Els que l'hem estimat, una putada. Va ser un home revoltat contra tota mena d'injustícies. Los vivia com si fossin d'ell personalment. I un dia li pregunté, por casualidad, oye, tú con esa voz y esa presencia no has hecho nunca teatro? Y quedó un poco extrañado y me dijo que no, que él escribía poesía. Era un actor amb un compromís ètic i ideològic com poques vegades m'he tornat a trobar. És una persona que ha viscut tota la seva vida. Jo crec que és una persona que ha viscut sense pors. Té una passió gran per la vida, tant per discutir-se com per gaudir-la, com pel plaer de menjar, com pel plaer d'estimar, com pel desig. Ho vivia tot intensament. More than that, he had a very generous, warm presence, which infused the scene with a warmth and with a humanity. Era una persona d'ideals, ideals que va mantenir sempre, al llarg de tota la seva vida. Era un tipo que se situaba con claridad frente al poder. Luchaba contra la idea de poder. Un hombre con su experiencia, con su edad, podía mantener ese brutal optimismo, esa energía. Estava plorant. Jo vaig parlar amb ell aquell dia plorant perquè deia, és que nit els meus amics comunistes entenen això de Catalunya. Ja hi conocía uno de los seres humanos más maravillosos que yo he conocido en hombre, mujeres, ¿no? Tinc la sensació de que és molt curta la vida. Això no és una sensació, és una constatació, no? Home, jo després d'haver participat, fonamentalment, jo diria, en el maig francès, que va ser el que s'acosta més a una situació revolucionària, home, em faltaria com a mínim que una vegada guanyéssim.